Nosaltres som 3 alumnes de l'Escola Mare de Déu de Núria i ens diem Alicia, Raquel i jo, Eric. El nostre nanorobot el que farà serà netejar mars i oceans de vessaments de petroli. Quan un vaixell té un accident i vessa petroli al mar, aquest contamina moltíssim i mata molts animals i plantes que viuen a l'aigua. Per evitar aquest fet, els responsables del vessament el que hauran de fer serà llançar els nanorobots a sobre la taca de petroli. Els nanorobots sabran que han d'enganxar-se a les gotes de petroli perquè portaran cadenes de nanòmers carregats positivament i s'enganxaran al petroli que estarà carregat negativament. Un cop enganxats per forces magnètiques, podrem treure els nanorobots del mar i, a més, el petroli. Aquesta ha sigut la nostra exposició. Espero que us hagi agradat molt.